Sweet dreams, huh? How did you find? You think you could get away from me? Goddamn filthy bum tried to get cute and pay some fixer to hide your ass away somewhere safe. But unfortunately for you, my nose is sharper than any other man's. Any other dog's, too, for that matter. Your scent. You know, the one similar to the stench of raw sewage led me right to you. Now it's time to die. Wait a sec. Just give me 30 seconds. I can explain. You got 10. Okay. There's a reason I ran away. I know that don't make it okay. But I felt real bad for selling you out to Curtis. Your 10 seconds are up. Now go to hell. Curtis will be waiting for you. Vengeance for my daughter. My little girl was murdered. I had to avenge her. That's why I had to stay alive. You hear that, Mills? Yeah. Find the asshole who killed his kid. Now. 7 long years and I can't find him. Listen, Birkin. The score is 0-0. 2 outs, bottom of the 9th. You're up to bat. 3 balls and 2 strikes. You're up against the wall. The next pitch decides the game. You either kill or be killed. You're late. Okay, got it. No way. It only takes a pro 2 seconds. Your guy is hiding out in Texas, in the middle of nowhere. This name. I've heard it before. Travis Touchdown. Yeah, I remember. He's the champ up above ground, huh? Nice. Kill him and bring your daughter back. Then we're all square. You smoking crack or what? Bring it back. Charlotte. Don't think too much. Your brain is clogged with muscle. It'll just give you a headache. Whoa! This is your final ball. Looks like my luck has changed. Shitty luck, but luck all the same. I'm gonna knock this last homer out of the goddamn park. Don't end up getting beamed now. That's called a death ball, by the way. Now go kill Travis Touchdown. Take one more step, and you're dead. It's too late. Die! Really fucked up now, old man. You wanna play? Let's play. Bring it, nerd. Pay your debt in blood! Hold up. Been away a long time. There's a new generation of gamers out there. Let me at least introduce myself. Travis Touchdown, you murdered my daughter. Don't pretend you've forgotten. Now quit making this shit confusing. They need to know about the most badass assassin in video games. You bastard! You're trying to butter up the gamers! Your fight is here in the real world, son of a bitch! Nice work, dickhead. What the shit? The Death Drive Mark II. The Phantom Game Console. So this is where it's been hiding. Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou
videojoc Travis Strikes Again No More Heroes. Aquest és un joc que us vaig parlar un pèl d'ell, el que és el... Espera, em poso bé la cadira, té com anys de néixer un pèl a les abelles al principi. És un joc que em fa il·lusió portar-vos al canal, perquè és un joc que he jugat a la Switch. Us vaig parlar d'ell quan vaig fer l'episodi aquell, o el vídeo aquell dels 7 propers jocs exclusius. Collons, està tornant a començar aquí la presentació. No, vull, deixa'm estar, vull parlar amb els meus fans i fantes. Molts ja coneixeu en Suda51, és un personatge, un dissenyador atípic dels videojocs, però li fotem en New Joc. Estem mirant també les opcions, no em deixa canviar l'idioma, només està en anglès, per tant, fotem-li fort. Dificultat mitjana, entenc que ja en tindrem prou, així per conèixer el... Com heu vist a la presentació, en Travis Touchdown i el pare de la Batgirl, que és un personatge que palma el primer videojoc, un dels últims enemics que hi ha. És una tia també amb un bat de béisbol, per tant... I aquí forma que entrem tots els personatges dins d'una consola que té el Travis, un jugador de jocs retro i col·leccionista de coses manga i moe i de més. Però vaja, és un joc atípic, ja veureu, eh? No, és un No More Heroes, és una cosa estranya. Referència claríssima a Terminator. Aquí no sé com els controls, com collons van. Però així d'entrada, mira, així, perfecte. Aquí també puc anar... La puta, l'oro, espera't, eh? Puta, doncs, espera't. Toma, ataca. Is this the game world? Hey, wait! Ah, és la mort. You can just walk on in here. This area is off limits. El meu anglès és bastant indie. Total, que ens ho hem de parar tot. És el resum. Dic que és un No More Heroes atípic perquè en principi els No More Heroes van de repartir llenya amb una espècie d'espasa làser. Un pelatge estrany, referència també a Star Wars i, bueno, ja us ho podeu imaginar, és un personatge, un dissenyador que sempre posa referències, un munt de referències a subcultura i més. Quan ha deixat de ser subcultura, les cultures en general. Deixo el text perquè abans sí que hi ha força text, tot i que ja no me'n recordo, és un joc que va sortir fa 2 anys, una cosa així, un any i mig, no sé. Tota la raó és el que apesta d'aquests jocs últimament, estic a moment començar, per tant. El que està demanant el Travis és que hi hagi més llenya des del principi dels jocs. El que passa és que jo aquí no sé com collons van els controls. Ah, mira. Val, aquest tio no el podia matar. Puc saltar amb aquest. Val, ara sí que hi ha enemics. Es rasca un pèl a collonera. Welcome to the Death Drive MK2. Ah, era primer veí. És complicat, eh, això, amb el teclat, tio. Necessito comprar-me ja, per fi, un comandament. Let's take out some enemies. Ja no la recordo, eh. Però, bàsicament, que puc fer servir el ratolí. Fantàstic. Estava fent el gilipolla aquí. Molt bé, doncs mira, repartir llenya molt més fàcil. Ah, sí, també pots atacar mentre corres, evidentment, gràcies.
I és un joc atípic perquè... si bé és cert que aquest joc també en principi va de hòsties així, els No More Heroes són coneguts per, a part del seu humor, el seu estil gràfic i de més, i tenir molta sang i fetge per tot arreu, abans censurar el primer No More Heroes que va sortir avui. Doncs és conegut per tenir una vista des de darrere. Per tant, en aquest cas no és una vista des de darrere, és una vista així genital, més amunt. Recarregar. Va, deixa'm. He d'apretar... Hòstia, puta, què? Va, o sigui, he d'apretar... Pensé que era la rodeta, però... Va, hi ha merda al mig del camí, no pots anar més cap endavant. Per tant, has de saltar. La música aquí és un... que no m'aixacona. Els jocs de... No m'ho explico, normalment tenen una... Sí que és més aquest estil, també, però això és... Potser excessiu, eh? És potser la part que menys parada del joc. Però ja estàvem parlant del que és el gameplay. No és tan així, els No More Heroes. I també he decidit portar-vos aquest joc, a part de que m'agrada molt el personatge. És un... Últimament ha sortit la notícia, mira, aquí. Aquí he de saltar. És complicat amb el teclat i recollir tota l'hora. Mira, el dodge, left, alt. Val, d'acord. Ah, sí, mira. No puc fer les dues coses a vegades, saltar i esquivar. Va, dona'm els meus enemics. Mira, tu, mira. Apa, fes-te fotre. Hòstia, enter tres vegades, espera't, eh? Sense atac, enter... No estic llegint gaire els comentaris, perquè parlen molt. Aquest joc té una opció també, que avui he agit així de passada, de jugar a cooperatiu. Doncs sí, eh? Carregar-me la rodeta és un pèl... Tenim els dos. Ah, mira, sí, amb l'Enter. Collons, quines coses. Moriu, desgraciats. Apa, fes-te fotre, cabron. Ja podeu veure de què va el joc, eh? Més o menys, l'estil. Tot i que això s'ho prenen com una espècie de tutorial, aquesta primera part. I era molt graciós el primer No More Heroes, a part que havies de guardar anant al lavabo i aquest tipus de coses. Mira, com ara, segurament. No me'n recordava això tampoc, collons. Doncs també havies de carregar l'espasa, com veieu fa el personatge així. Com que el comandament de la Wii també feia així, doncs m'havia de recarregar així. Era força curiós de fer. Apa, pantalons avall. Tal qual, sí, sí. Vinga, va. Explica'm coses. Electric Thunder Tiger 2. Doncs això, al final no deixa de ser un spin-off, un pèl estrany, perquè... No crec que veiem gaire... No era gran foto, tu. No crec que puguem veure gaire més. Ei, mira, sóc un bitxo. He pogut fotre el gilipolla una mica per fer el mal poder i tal. I al final m'han cascat.
clàssic. Epa. Ja és guai perquè és bastant dinàmic el combat. Que pots córrer i pegar. Mira, ja és el millor això. Skills. Soder Book. Doncs això, un spin-off. Opa, espera't. Left control, hòstia puta. Ah, mira. Op. Kamehame. Va, aquest de hecho és molt fàcil, doncs això, però... Opa. Epa. Ai, ai, em fot hòsties. Ara sí, que podré. Vinga, va. Quan jo us esquil, és que és una putada, perquè no sé si s'ha vist el vídeo, però com que el teclat és així, l'alt fas una cosa i amb el control fas l'altra, entre un i altre botó hi ha el botó de Windows i se m'ha sortit la pantalla. Espero que s'hagi vist bé, a més del joc. Però vaja, seguim. La música, com us he dit abans, és machicona, però... Però vaja, després canvia una mica. Entenc que com que fa referència a jocs amb estil... Uiua, toma, hòstia, el micròfon. No fa referència a jocs estil antics o retros i tal. La música també... També té pinta de ser per això, que van fotre així, però... Però vaja, com que és un personatge bastant histriònic... Segurament aquesta era la seva idea ja des d'un principi. Molts enemics per hostiar, l'espasa queda feta una merda. Espera't. Si a més persegueixen força bé els cabrons. Oh, cabron. Ah, aquí hi ha un altre boss, un miniboss. Crec que l'1 era... Ah, puta... Sempre dic molt d'insults, als vídeos, per tant... No us espanteu, al final era ficar... No apte per nens! És un canal per adults! Deixa'm estar, home! Apa, prendre pel cul! No hauria de fer servir l'esquil, per si que després em feia falta. Però vaja, de moment... This is your Dr. Juvenile. Val, podem canviar la dificultat. Més difícil, més fàcil. El moment està força bé, per tant, no et queixa. No sé si el joc us està molant, és un joc bastant, diguem, difícil de pair. Però sobretot perquè es veu cutre, tot i que el treball del joc és el disseny, i crec que el va fer més aviat per promocionar el proper No More Heroes 3, que us estava explicant abans i no sé què collons ha passat, que m'he quedat a mitges. Aquí surt el personatge al revés. Que va sortir al principi, bueno, al principi fa pocs dies. Mira, anem aquí. A la capsa amb pasta. I tant, home. Va sortir fa pocs dies una notícia. Bueno, ell mateix, el senyor Suda 51, explicava sobre... el No More Heroes 3, que en principi estava previst per la seva publicació
aquest mateix 2020. Però, degut a la pandèmia, etc, etc, com que tots els equips entenc que s'han dividit i estan tots a casa treballant i aquest tipus de coses, doncs al final no ha pogut ser i se'n va al 2021, cosa que és bastant habitual últimament, això de retards i coses així. Hola, tu. Per tant, haurem d'esperar una nit més en veure el joc. Ai va, merda. Aquests són fàcils, però són una distància. Però bueno, no deixa ser més el mateix. Per tant, la gràcia d'aquest joc és tant combinar coses i esquivar i atacar. Això és xulo. És xulo, però com us he dit abans, no és un No More Heroes normal i corrent, sinó que és una barreja de molts elements diferents, diguem, de molts gèneres diferents, per dir-ho d'alguna forma, també. On heu sortit, cabrons? Aquí no, que m'ha sortit a dalt, no ha sortit a cap lloc. Massa blaus. Ahí va. Molt bé, més ràpid ara, perfecte. Ué, encara en queda un. Si veieu el mapa, surt el mapa, la pantalla, surt una zona vermella, que és on hi ha els... És on hi ha l'enemic, per si no et surt en pantalla, no el trobes, el que sigui. Tu què feies? No me'n recordo ja. Ah, també tires a distància, però més fort, imagino. Va. Sí, més fort. M'estan cascant una mica. Puta merda, cabron. Oh, cabron. Ah, a mi sí em poso les piles, eh? Apa, té. Molt bé. Al lavabo. Oh, ja, quin descans. El No More Heroes 3, crec que, sense dir-ho, però vas anar amb una meta la història del... One Punch no sé què, One Punch Man, no me'n recordo massa bé del nom. Tu vaja, està a Netflix, per tant, podeu veure allà. Pel tipus d'història, perquè bàsicament, en comptes de ser el tema de... que se'n recompenses, un assassí que intenta pujar al graó i tal, després un heroi que intenta fer el mateix, bla bla bla, val? És una espècie de... Està un pèl concentrat, un segon. És una espècie d'alien que ve després de la història. Bueno, el trailer és bastant xulo, però és com bastant un personatge infantil, que petit, super cookie, que coneix un nen que es prometen que al cap d'uns anys es tornarà a visitar, construeix la nau, marxa, i al cap d'uns anys torna, i és bàsicament un... una espècie de príncep o sobirà del seu planeta que va destruir el nostre o a conquerir-lo perquè el seu està molt avorrit i es vol divertir a base de conquerir el nostre planeta, és bàsicament el que foten. I el que ens explica és que el seu planeta, doncs, és també una espècie d'heroi o no sé què, que també té un rànquing i, bueno, suposo que la idea d'aquesta de... També és un... al final el... One Punch Man també és una espècie de rànquing, no?, d'herois i monstres. I també la primera temporada, l'amic ve de l'espai, per tant és una espècie... recorda bastant el disseny, si ho podeu mirar el trailer és bastant xulo. Ah, mira, repartint massa hòsties. La pistola s'havia quedat seca del tot. Vinga, va, fota't el que estiguis fent,
Collons, tio, tinc tendència a saltar en comptes d'esquivar. Ai, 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 ai. Apa, té. Ah. Vinga. Recarrega ràpid per si un cas. Molt bé, no aquí gastant. Gasto el que no tinc. Meu tutorial... Jo crec que això és un tutorial encara, però és bastant llarg. És a dir, crec. Evidentment, és tema de disseny. No et diran que és un tutorial, però si et van explicant, et van presentant els pitjors així fàcils i tal. Tota la pinta de que t'acostumis als controls i aquest tipus de coses. Hop! Oh, mira! Collons! La part difícil és esquivar perquè... No és com el dels Souls, que fots una pinya, per exemple. I després tens... Pots esquivar de forma automàtica, bàsicament, sense haver de... I aquí potser hauria de fer servir el... És que no me'n recordo ja com es fa servir amb aquesta merda de control. Perdoneu, però... Mira, pap... Ah, mira, també foto... Que bé. Anem a cascat. Ah, no tinc energia encara. Vinga, va. El venedor. Sí, em dona energia, etcètera, etcètera. Bé, realment no estic malament, d'energia. No recordo els preus, però... Realment... Here you go. Itadakimasu. També prenc energia per no quedar-me subat. Oyaji, Gojisasuma. Com us podeu imaginar, amb una nena petita a casa, ho gravo de nit, estava mirant aviam si tenia algun missatge, s'ha despertat, algú sigui. Ho gravo de nit o no gravo. Per tant, gasto hores de son per poder-vos portar bon material o material a les seques, perquè això, Bookstra. Grand Passwords of Wisdom. Sempre diuen coses molt de mascle aquí, perquè és molt de personatge de testosterona, també una mica. Però bueno. Vinga, va, som-hi! Tinc una pedra asteca. Molt bé. Som-hi, va. Amb qui ens haurem d'hostiar ara? Jo em sento tot bé, d'això. Que tinc la meitat de l'espasa. Això a mi a Switch em va costar bastant. És al principi, però vaja. També he de dir que estava jugant a un avió, per tant, em fot molta por volar. Segurament per això em va costar més del compte. Ah, puta. Que curt aquí. Merda, això no poder esquivar ràpid? Té un pèl a pera, Recarrega ràpid, vinga!
Oh. Gilipollas. I el tema de... Espera, estic fent el lerdo. Jo també provo coses a vegades. 10, no val la pena. I 20 tampoc val la pena, aquest. No, va, passo. Quina esquivada més tonta que he fet. Molt bé. Hòstia puta, m'ha tret el cul. Cabron. Va, de moment fàcil, per això. De moment facilet. Tenim un pèl de vida baixa, per tant tocarà patir una miqueta ara. Però bueno. Vinga, va. Molt bé. Go, go, go! Deixem-me pujar vida, cabrons! Bé. No sé quanta estona portem realment. Opa. Esquerra, agafem més monedetes. Ai, vinga, va. Amb calma, passarem bé. Realment, podríem passar de les monedetes, eh? Estava fent un vídeo, però... No vull pura merda, ara. Així ja les agafem. I superbé, tu. Buc gotes. Mira, està en català. Gotes. No crec, eh? Bueno, aquest aquí palma sol. Oh! Això que l'atac estigui a resolir. Bueno, ja si podem recuperar la vida a algun lloc. Vinga, va. No és sorprenent aquesta forma de dissenyar, eh? Això de posar monedes que agafes sí o no, o si tant sí com no, pel camí. Però s'accepta perquè realment és un joc que intenta... Tio, deixa'm estar, que he de recarregar. És un joc que intenta retornar un pèl al tema retro. En aquest sentit està bé, però es pot actualitzar també, crec. Ara, home! Realment no sé quin és el radi d'explosió d'aquell enemic, però prefereixo no veure'l. Li foto d'hòstia sempre i marxo, perquè... Vinga, aquí hi ha una merda estega, també. Vaja, no em cal, però...
Déu-n'hi-do. Que m'ha anat, eh? Cabron. No controlo massa el... encara l'esquil aquest, eh? El tema de... el tema dels botons, sobretot, eh? Crec que el meu problema ara mateix són el teclat. Sí, ho comentat a diverses vegades, eh? El tema del... és un jugador clàssic, però... com que ara mateix els jocs que jugo de PC no són shooters exclusius o jocs d'estratègia, tot el que són aquest tipus de jocs, sí que és cert que va millor amb comandament, crec. Vinga, el puto puzzle! Bueno, crec que no hem millorat gaire la situació. Aquí potser sí, que trobem un camí. Trobem una capsa. Meravellós. No sé exactament en què m'ajuda això, eh? Ui, oh. Suïcido ja directament. Perquè em quedo sense camins a cap lloc. Ara gairebé. Però clar, com collons... aquí no puc anar cap amunt, eh? Ok. Ara sí, va. Vinga, va. No sé si ha passat aquesta combinació abans, però ara sí que la tenim. Capsa, al final anirem a per ella igualment. Ah, acabarem aquesta zona i ho deixarem aquí, ja. Xup, xup. Moe. Vale. Vinga, va. Un altre cop música matxacona. Em pica tot, és que m'han picat els... sí, en tot l'estiu no hem tingut mosquits. I ara crec que aquests 5 dies... hòstia puta, que collons, espera't un moment. Ah, ok, sí, hòstia. M'ha sortit el menú, no sé què collons he apretat. I ara hem tingut tots els mosquits possibles. Mira, ja puc marxar d'aquí, per tant, anem tirant. Tot recte, després cap a l'esquerra, és com anar al lavabo, això. Aquí et fota la merda aquesta perquè la caguis. Good to know. Adéu-siau. Quin susto, hòstia puta, tio. Va, exploteu ja, home. Estic fent una espècie de tren. Ah, merda, tio. Me l'he menjat, no m'esperava que estigués això aquí. Mira, aquest aquí l'he passat sense veure'l. Imagina't, al final han patat tots aquells. Meitat de la vida.
recarregaré l'espasada, que és un pèl ortopèdic recarregar-lo així, eh? No he posat ni nivell ni merdes. Total, per què? Espera, abans que em vingui. Ja estaria mort, però li faltava una merda de vida. Epa. No, no ha caigut res. Pensava que era un soroll raro, dic, collons. Gravem. Vinga, va. Falta poc. Com veieu, si us heu fixat a l'entrada, també hi ha publicitat així de l'Unreal. I aquí també el Travis porta una samarreta de l'Unreal Engine. Deu ser superfan, perquè això ho fa sovint. Una espècie de publicitat. El No More Heroes 1 em va fer molta gràcia una cosa. I és que si vas a la tele, i xulo això d'aquí baix. Si vas a la tele, de la teva habitació, el que pots veure allà és una espècie de videoclip. Que també va decidir incloure com una espècie de publicitat inclosa dins del joc. Una idea força xula. La cabra, porc, no sé què ve. Bueno, aquest tipus de dissenys que fa. Are you a player character? Is a triple starback? Que parla massa, doncs. D'acord, almenys m'han posat la vida. No, mola, el bitxo aquest. Hòstia puta. Val, la idea és una pinya i corre molt. Va, aixeca't, cabron. És una tàctica més intel·ligent, no? Fer atacs ràpids d'aquest pal. Depèn de la situació, també. Puta merda. Fotre's davant no és bona idea. En cap cas. M'allunyo una mica. El poder carregar. Va, què fas? Un put... Escà, tio! Ai... Quin menja, el tio, em foto davant. M'està menjant altre cop. Estic intentant fotre el puto atac especial, perquè el tinc actiu des de fot una estona i que no hi ha forma. Ara, collons. I era hora, tio. T'has decidit ja arribar a un kamehame d'aquests? Ah, bé. Molt bé, és com m'ha tornat a passar el mateix, apretar el primer, el puto botó de Windows.
Mare de Déu, senyor, quins controls més rars que posen aquí els jocs. Aquesta gent ja no té teclats, fa servir comandaments. M'hauria d'espavilar una mica, si no em fotrà per el pop. Fucking shit. Cabron, no sé com m'ha pillat així de... Més mola el so que té el personatge aquest. No sé per què, però... No sé, no l'he donat, crec. Però bueno. Si em pela, que és molt probable. És lent de collons a l'hora d'esquivar. Oh, pumba! Tumba! Costa la vida una mica, eh? A la primera, en aquest cas, però... Ah, paté, canviar-me. De gratis. Vinga, va. Sortia cap amunt, estava. Mireu, els escenaris també són senzills, eh, en aquest cas. Un canvi aquí de disseny. Aquí hi havia alguna cosa. No sé collons és això. Stegastone és realment diferent a l'anterior. Això sense vida, eh, per això. Oh, espera't. Apa, vinga. Ha sortit bé ara. Estic molt tocat ara mateix, eh? Pa, pam, pim, pim. He decidit pegar-li bufetades, bàsicament, eh? Acabo de fotre-li un... Oh, cabron! Apa, vinga! Cabron! M'he quedat tan callat! No! Però vaja, deixarem aquí el vídeo. Perquè bàsicament... Que cabron! Perquè bàsicament portem mitja hora, no sé, al final és un joc divertit, eh? La música és matxacona i tal, és un joc bastant atípic, perquè recorda, bueno, és evidentment un estil retro, perquè entres dins la consola, és una... Bueno, una paranoia d'aquestes. I bàsicament això, és a repartir estopes, esquives, et canvien el disseny del joc, almenys hem pogut veure una pantalla diferent, que no ha sigut com la primera, sinó una vista, un canvi de vista, com a mínim. Després hi ha més estils, bueno, és un joc que val la pena donar-li un cop d'ull com a mostrar-li d'idees el que es pot arribar a fer. És com un pèl com a les, amb les distàncies, com el Battletoads, que ho vaig penjar l'altre dia, també té fases així de naus i tal, vull dir, està força bé. Per tant, val la pena donar-li un cop d'ull, en aquest cas ja, bueno, segueixo, evidentment, per poder gravar algun lloc, per poder cagar algun lloc. Però vaja, si us ha molat, ja sabeu, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, expliqueu-nos la vostra vida, per exemple, i miracles, i fins una altra. Adeu.